L'actor Ramon Fonseré acaba de publicar la seva primera novel·la, que porta per títol Visca la Terra. Conegut per encarnar personatges com Franco, Dalí o Jordi Pujol al teatre i al cinema, en aquesta ocasió, Fonseré explora la literatura per elaborar una novel·la que recrea de manera satírica la Catalunya rural. Bueno, jo sóc actor des de... actor, diguem-ne, professional, des de l'any 83, que començo amb els Joglars amb Teledeu, i fins ara. Abans havia estat a la Gàbia de Vic i havia estat a l'Institut del Teatre. Bueno, ha evolucionat sobretot perquè quan jo vaig entrar als Joglars era un meló obert, però bueno, no, ni obert, era per obrir encara. És a dir, jo començo amb Teledeum i començo a fer gires per Espanya, llavors venen altres espectacles i tot això és un bagatge doncs, que vaig absorbint fins a arribar ara. Però el Teledeum va ser un espectacle tan polèmic i tan impactant que vaig pensar, carai, això del teatre sí que té força, i ja no m'he mogut d'aquí, perquè realment les condicions que, o el que jo en tinc per teatre i les condicions de treball de la companyia, doncs a mi m'han agradat sempre molt. Llavors també una necessitat de que aquests mesos que hi han després de l'estrena d'un espectacle, que és la gira, que tot està fet, que són com unes vacances, llavors un queda com buit, no? Per mantenir una mica una certa disciplina, una certa activitat creativa, diguem, entre cometes, doncs escriure em va reportar una manera doncs, de passar l'estona. És un llibre enfocat a una narració molt, molt cinematogràfica, de situacions, de personatges, cinematogràfica i teatral, degut potser a l'impacte meu com a actor, ha transcendit això. És per atraure l'atenció del lector d'una manera divertida, d'una manera a vegades satírica, a vegades també trista, a vegades profunda, i també per entretenir-se i per passar-s'ho bé. Però el bitxo jo penso que és un observador, jo penso que és un home que s'aixeca al dematí i disposat a la lluita diària dintre d'aquesta vall de llàgrimes, amb un espai de comarques que es relaciona amb diferents personatges, que és un home sensat i que davant del radicalisme i de l'impacte tan especial d'aquests personatges, doncs l'home a vegades queda desbordat, però també li atrau aquest món. I és un observador de tot aquest món, no? El rerefons de la novel·la jo penso que és intentar retratar tots aquests personatges que viuen en aquest espai, que són uns personatges d'una època determinada, una època potser no tant en una època que ells van viure amb uns mitjans més escarrancits, no tan abundants com els d'ara, però que són productes d'aquesta època i que s'han mantingut irreductiblement en la seva postura, a pesar d'aquest canvi constant de la societat. Això és un diàleg d'un que va en un avió i que diu que va veure des de l'avió un seu company que anava baix i va sentir com aquest company que estava baix va dir visca la terra perquè li feia ràbia que ell volés. Que és això de visca la terra, no té cap mena de connotació política, no? Visca la terra és un crit remensa, però no, és visca la terra perquè es visca el caràcter d'aquesta gent que conforma aquest espai, que són gent que estan fora de foco. El teatre és molt important, sempre has d'estar al foco perquè si vols que et vegin, no? I són gent que no estan desenfocats, estan en la penombra. Una gent doncs, que van tirant, més o menys diners, un dia més o menys es moriran, faran una vida més o menys anodina, grisa. L'humor és el que posa a distància els problemes i les tragèdies més grans. Sense l'humor sí que realment seria una cosa molt, molt aixerraïda d'anar tirant. Bueno, estic fent l'escena, que és l'últim espectacle de Joglars,
Ara s'estrena una pel·lícula a Màlaga, també vaig participar aquest estiu passat, que es diu Tres dies con la família. I estic escrivint alguna cosa, però que no sé si arribarà a quallar.